poble, quan Barcelona encara no havia sortit de les seves muralles, era un poble independent, i aquesta independència que tenen alguns barris, Sarrià la conserva amb l'entitat dels seus gegants. En Gervasi i la Laieta, els dos gegants, són una parella de pagesos vestits de diumenge i tenen dos fills, en Paulet i la Joana. Avui els acompanya només la Joana, que representa una nena de l'esplai mòbil i porta la vestimenta pròpia de l'esplai. La gegantona ha estat dissenyada des de la perspectiva de gènere. Endavant amb els gegants de Sarrià. Moltes gràcies, aquest fort aplaudiment als nostres amics de Sarrià que ens visiten per primera vegada aquí a Coneix. A continuació es van posant a punt